Avui va un dia de molt bon rotllo. Un rotllo amb el que ens portarà ara a tres madrines, de representants de La Parola, de Tir de Color i de Quim Mor. Les seves condicions és que les seves madrines de ballar, Fosfas, 2012, amb la samarreta de Messi, arriben Fàtima, Sònia i Cristina. Gracias.